Amigues y amigos de Compromís, una abraçada molt forta i molt alegre des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament. Recordeu aquella campanya que vam iniciar fa molt de temps que es deia Adeu PP? Doncs gràcies a Compromís hem pogut fer fora de molts ajuntaments al Partit Popular, del govern de la Generalitat Valenciana i ara, per fi, també, del govern espanyol. Un agraïment molt profund a la coherència i al treball dels nostres quatre diputats, que ho han fet molt bé. Des de les eleccions de 2015 estan clamant que hi havia una majoria clara al Parlament espanyol, al Congrés dels Diputats, que permetia fer fora a este partit corrupte, partit de delinqüents, que és el Partit Popular. En el 2015, recordeu, se va perdre l'oportunitat. Pedro Sánchez, actual president del govern, va dir allò de con los independentistas catalanes ni siquiera voy a hablar i, naturalment, no va ser possible establir aquella majoria d'esquerres que ja hi havia. Afortunadament, ha canviat el discurs, ha reconegut que cal parlar, que cal dialogar i que cal, sobretot, assumir que és un problema polític. Com s'ha rebut això a Europa? Òbviament, moltíssima atenció per part dels mitjans de comunicació més influents, que ja van advertir quan va eixir pública la sentència del cas Gürtel que Rajoy difícilment podria continuar en el càrrec. Un seguiment molt ampli en The Guardian, Le Soir, Liberación, Le Monde, Público de Portugal, per exemple, de tot el que ha passat, de com s'ha desenvolupat la moció de censura i un reconeixement molt especial al paper del Partit Nacionalista Basc. La majoria de mitjans de comunicació reconeixen la seva habilitat maquiavèlica a votar a favor d'un pressupost amb Rajoy que els convé i després contribuir a fer-lo fora. Realment maquiavelisme del més bo reconegut en les principals capçaleres de la comunicació europea. Com reaccionarà ara a aquest nou govern? Cal que aclarim algunes coses. El Partit Popular ha venut sempre que és un govern que era un govern estable i que Espanya era una democràcia consolidada i respectada en la Unió Europea. No és exactament així. El Partit Popular espanyol és un soci molt incòmode per al Partit Popular Europeu per tots els casos de corrupció. I respecte a la imatge d'Espanya, us puc comentar fa tres mesos, únicament el mitjà de comunicació Público, un dels més influents a nivell europeu, feia un article sobre la política espanyola i es titulava País de lladres i deia que un sistema judicial ineficaç i el llast dels 40 anys de feixisme estaven podrint el sistema polític espanyol. Per tant, Político és un mitjà de comunicació que podríem situar en el centre-dreta amb els liberals. No és un extremisme esquerra, ni molt menys. Per tant, aquesta imatge d'Espanya que el PP ha intentat vendre dins d'Espanya, que era la que es tenia a Europa, no és correcta en absolut. De fet, el que importa a la Comissió Europea, per desgràcia, és únicament que es respecten aquells pactes de pagar i se deute que en molts casos té una legitimitat molt dubtosa. Per tant, les coses no canviaran molt. Espanya continuarà sense influir bàsicament res en la política europea i els diputats del PP espanyol, així al Parlament Europeu, continuaran fent el mateix que estan fent des del principi, parlar únicament de Venezuela.